Qui sou, d'on veniu, per què sou la primera vegada i parleu espontàniament, vull dir que no passa res, ¿vale? A veure, estem en viu i en directe en la Glorieta, en la plaça Cronista Xabret, el segon dia dels Ludis Saguntini, dimarts 25 d'abril. I aquí, quin grup, quina colla tenim així, per favor, qui sou vosaltres? Presenteu-vos, qui sou? Qui se presenta? Andrea, Comenius Centre Educatiu de València. A veure, profes, qui sou vosaltres? De què sou profes? Som profes de secundària. I també portem a la de cultura clàssica i filosofia. Per favor, Lourdes, què? Molt bé, així molt bé. Passant fora de calor, imagina, estem a l'ombra per això. A veure, a quin taller i a quina obra de teatre heu vingut? Conteu-me. Vale, en el espati, a l'aire lliure, quins tallers esteu fent? Electra. Así está, Electra. No, escucha, podría ser Electra. La responsable de, bueno, una de las responsables del taller de higiene y cosmética, vale, en cuenta. Concha, ¿qué fas así? Què faig així? Acompanyar la meva filla que ha vingut al seu institut. Anava a dir la teua filla, però no és. I no voldrà eixir. No passa res. Qui ha guanyat algo que m'han dit per ahir, un concurs, res no sé què? A veure, de què has guanyat i per què? Vinga. Era un còmic sobre un mito. Un còmic sobre un mito. Concrétanos un poquito más. Què mito? Un mito... A ver, yo he escogido... Puedes hablar en latín y lo que quieras. Habla en chino para que no me entiendan. Habla en chino. Por favor, habla en chino que yo lo entiendo. Pues escogí el mito de Lao Tzu Mayor, que era Caliso, y pues también. ¿Qué premio es el premio Hermes con Pitalia? Ah, el de Fidias. ¿Y lo recogerás ahora en el teatro? Sí, pues no, a ver si le aplaudís mucho ahí. Vale. Pues ya estás cómoda. Hay que acostumbrarse a la fama en lo que tiene. Bueno, profes, ¿qué os parece sacar las clases de las cuatro paredes del aula y fer o intentar hacer talleres vius así participativos en este mogollón? Conteu-me. Es el mito, en realidad, lo que ya siempre bien, ¿no? El centro de aprendizaje son ellos, pues así es, sentido indirecto. Sí, sí. Es mejor que en clase. Tienes el material súper preparado. Es una pasada. Todo lo práctico, ¿no? De colònies i tot, al final tots els recursos que n'hi ha, sí, que no tens en l'aula moltes vegades, per l'aprenentatge molt més pràctic, molt més fàcil. I també de les vegades són els recursos, perquè al final és que tres mesos també hi ha tres mesos, i així veuen la quantitat de gent que n'hi ha, no? Sí. Més, per favor, sempre demanem hores, és el clàssic que necessitem. Ja veieu que és cultura viva. Podia haver-lo fet qualsevol assignatura, però no. Pues és de clàssiques. Sí, sí. Preguntes de matemàtiques, de física, que pues no, no. Bueno, tenim un taller de ciència també. I què es dius de plàstica? Acaba de vindre d'un taller de ceràmica espectacular. Digue. Per tant, l'he parat així, després no s'ha notat sempre, ens ho fem amb Andrea sempre ja revisada la part d'interior. I a part d'això participem, molt bé, doncs gaudiu molt de la tragèdia Electra, que se vos van a posar els cabells de punta i de gallina a la pell, i ja em contareu després què vos ha semblat el tragedion d'Electra i què és el mito d'ell. Bueno, que gaudiu molt en aquesta jornada. Gràcies, un plaer, adeu.